Ara l'Aleu Miret de la UNIM ens explicarà la seva ponència, que es titula Mantenir la integritat acadèmica el reptes de la intel·ligència artificial generativa. És el mateix sistema que abans hem dit això. Té 20 minuts per explicar-los i després, quan vulgui intervenir, pot intervenir sense consultar. Moltes gràcies. Veu, molt moltes. Gràcies. Bé, doncs, abans que res, també, com és protocolari, vull donar les gràcies perquè l'Institut d'Alma Mater i en particular el doctor Eladi Llop m'hagin convidat a poder fer aquesta conferència i a participar d'aquestes jornades. Com deia el doctor Llop, el títol de la meva recerca és aquest, que és mantenir la integritat acadèmica, els reptes de la intel·ligència artificial generativa, és a dir, em centraré sobretot en aquest concepte que és el de la integritat acadèmica. És un concepte ben conegut que definiré una mica per sobre. Entenem que una mica tots sabem una mica d'aquest any. En qualsevol cas, la integritat acadèmica és important que sapiguem que és una expectativa compartida per tots els agents, en aquest cas dins de l'educació superior o dins de la universitat. I com a expectativa compartida, el que ha de procurar és crear un ambient, diguéssim, sa de pioners dins de l'educació superior, doncs ha de ser anunciada i ha de ser discutida permanentment. Llavors, què ens trobem? Quin és l'estat de la qüestió? O sigui, l'origen d'aquesta recerca. Tots nosaltres, els que som aquí presents, formem part del món universitari i com a persones vinculades a la universitat vam detectar que quan el ChatGPT va aparèixer al novembre del 2022 va crear una disrupció. Aquesta disrupció es va fer bastant evident de seguida, potser no al novembre del 2022, però a principis del 2023, i va empènyer a les pròpies universitats almenys primer a comprendre la dimensió del problema, de què estàvem parlant. I després sí que vam observar, jo crec que mira tothom, que hi havia aquesta dissonància entre el que suposava l'adveniment de la intel·ligència artificial generativa, que era altament disruptiu, i la publicitat que feien les universitats d'aquesta problemàtica. És a dir, sabem que totes les universitats s'han posat en marxa i estan fent coses. Sé que la UOC mateix darrerament ha impulsat una intel·ligència artificial per detectar treballs fets amb intel·ligència artificial. Totes les universitats internament estan fent coses, però no ho estan publicitant. No ho estan publicitant encara ara. Llavors, hi havia un decalatge evident entre la disrupció que creava la intel·ligència artificial i el que les universitats deien que estaven fent per adreçar, diguéssim, aquest problema. Això s'afegia a una omissió de mesures concretes de la literatura gris o grisa. A què ens referim amb això? Manuals d'intel·ligència artificial i educació d'UNICEF, de la Generalitat de Catalunya, de la CRUE. Aquests manuals, que eren a vegades de 100 pàgines, de 200 pàgines, no ajudaven a les universitats a prendre mesures concretes. Se centraven molt en les oportunitats, a fer pedagogia, un bon ús de la intel·ligència artificial, però no ajudaven a les universitats a prendre decisions. En el marc d'aquesta recerca també ens vam preguntar si en aquest nou paradigma post-novembre del 2022 podíem parlar d'una nova integritat acadèmica o bé la integritat acadèmica en el fons no deixa de ser la mateixa que ha estat inherent als orígens de l'educació. És a dir, des dels orígens de l'educació que podem parlar d'integritat acadèmica i de discussió sobre integritat acadèmica. Integritat acadèmica entenem això, diguéssim, des de no citar correctament a fer que una altra persona es presenti per tu en un examen. Hi ha diferents graus d'actes deshonestos que atempten contra la integritat acadèmica. I dins d'aquesta recerca el que vam voler és intentar extreure lliçons, ja que no les podíem treure ni de les pròpies universitats, o almenys el que emociona les pròpies universitats, ni tampoc de la literatura grisa,
dels grans organismes d'educació locals i supranacionals, doncs a veure què ens deia la literatura científica i si podíem extreure lliçons que poguessin ser aplicables a l'educació numèrica. Què vam fer? Llavors vam fer una revisió de la literatura científica, o hem fet una revisió de la literatura científica en 3 dimensions. D'una banda, vam començar per revisar la literatura científica que tractava de temes d'intel·ligència artificial i educació. Evidentment, la intel·ligència artificial es coneix des dels anys 50 del segle XX, per tant, hi ha literatura vinculada a la IA i a l'educació que no és pròpia, que no és posterior al novembre del 2022. De fet, hi ha moltíssima literatura. És veritat que normalment aquest tipus de literatura se centra més en les oportunitats de la intel·ligència artificial més que no pas en els riscos i, per tant, era més un tipus de literatura en el qual no ens vam centrar específicament, pel volum que tenia i per l'enfocament. El que més ens interessava és el tercer punt, que és integritat acadèmica i IA generativa. Però què ens hem trobat? No hi ha gaire literatura científica que tracti aquests dos conceptes. Després l'esmentarem, la pròpia literatura que hem trobat, però no n'hi ha gaire. És veritat que és un fenomen bastant recent, del novembre del 2022. La recerca científica té els seus tempos i, per tant, és lògic que no hi hagi grans investigacions en aquest àmbit. Però sí que hi ha una dimensió que ens era molt interessant i que realment hi vam trobar moltes lliçons que podíem extreure, que és la literatura científica sobre integritat acadèmica prèvia al 2022. Evidentment, sobre integritat acadèmica també hi ha moltíssima literatura científica. Hi ha una organització internacional que es diu ICAI, que és una associació que s'ocupa de vetllar per la integritat acadèmica, i fan acostumen a fer cada 20-30 anys el que diuen ICAI Readers, que són un compendi d'articles basilars sobre la matèria. Llavors, l'últim, que va de l'any 92 al 2020, hi ha 90-87 articles basilars que ells consideren que són realment importants i significatius sobre aquesta matèria. Per tant, hi ha molta literatura científica, però l'hem pogut revisar per extreure'n dades interessants o conclusions interessants. I alhora hi ha un fenomen també que és el de l'ensenyament en línia, que és previ també al 2022, ens referim sobretot des de l'adveniment de les TIC, hi havia moltes universitats, molts centres d'ensenyament superior, que estaven fent coses en línia i d'alguna manera això es podia vertebrar amb aquesta nova realitat de la intel·ligència artificial. Molt bé, el que fa a les sessions aquestes que hem pogut extreure de la literatura científica sobre integritat acadèmica prèvia al 2022. Hi ha un enfocament molt comú que hem pogut extrapolar d'un conjunt d'articles, i és que molta literatura científica té aquest enfocament que és propi de la sociologia, que és la teoria de l'elecció racional. La teoria de l'elecció racional, ja dic, és un enfocament bastant popular dins del món de la sociologia, i el que ve a dir és que els éssers humans actuem condicionats per les sensacions o les percepcions dels riscos i de les oportunitats. Quan percebem que hi ha una gran oportunitat i un gran benefici i el risc és baix o el cost és baix de fer aquesta acció, doncs hi haurà moltes més probabilitats que moltes més persones facin aquella acció. Llavors, alguns investigadors, en particular Birks i Clare, en un article l'any 2023, ens presentaven una teoria criminològica vinculada a la teoria de l'elecció racional, que és aquesta que es diu Situational Crime Prevention. El que ve a dir és que podem fer una extrapolació entre els actes deshonestos a la universitat amb aquesta teoria criminològica, és a dir, realment categoritzar els actes deshonestos com uns actes no criminals, però diguéssim que tenen
vinculacions o que podem extreure lliçons d'aquesta visió criminologia. I el que ells proposen és bàsicament això, d'una banda, reduir les oportunitats que tenen els alumnes de cometre frau, i això ho fan a través de canviar una mica els aspectes metodològics de l'educació superior. Per exemple, els entregables. Fes-me un treball de 5 pàgines sobre aquest tema, reduir aquestes oportunitats. Si ja no demanem als alumnes això, estem reduint les oportunitats que tenen de cometre frau. L'altre és augmentar el risc. Ser molt clars en quin serà el càstig si, diguéssim, tenim fonaments sòlids que es comés un acte deshonest. Quan tu augmentes molt el risc, la sensació del risc que té l'alumne, aquell alumne s'ho pensarà bastant a l'hora de fer un ús fraudulent de la intel·ligència artificial en aquest cas. I l'altre és eliminar les excuses. És a dir, no ser ambigus, no fer, ells es refereixen sobretot, Peirce i Clerc, com deia, a fer una política, una normativa clara sobre què és el que suposa un frau acadèmic, quines categories de frau hi ha, quines gradacions hi ha i quines són les conseqüències que prendrà la universitat si hi ha un fonament sòlid que s'ha fet un acte deshonest. I sobretot és això, ser molt clar, no ser ambigu, no deixar coses, diguéssim, a la improvisació, eliminar les excuses. Un altre tipus de literatura científica molt interessant i també prèvia al 2022, com dèiem abans, és la pròpia de, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, de les primeres 2 dècades del segle XXI, en què hi havia algunes universitats, universitats online, universitats que, per exemple, amb el Covid van adoptar molt ensenyament en línia. Algunes van passar a fer avaluacions en línia, classes en línia, etc. Llavors, dins d'aquesta literatura científica hi ha aquests 2 conceptes, que és e-cheating i dishonesty. Per exemple, hi ha un article de Holden et al. De l'any 2021 que tracta molt bé aquestes qüestions, de Wahid et al. També del 2015, com deia, prèvies al 2022, i com veiem, les seves conclusions són molt similars a les anteriors. És a dir, detecten que hi ha un triangle del frau, i aquest triangle del frau és quan l'alumne, altre cop, insistir, se centren en l'acte deshonest, és a dir, se centren en les motivacions que hi ha darrere d'algú per cometre un acte deshonest i no tant en el propi acte deshonest. Llavors, aquest triangle del frau què és? Quan l'alumne té l'oportunitat, la necessitat i la racionalització, que ara explicarem una mica més detalladament a què ens referim amb aquests 3 conceptes, doncs aquest alumne té més predisposició a atentar contra la integritat acadèmica. És a dir, si té moltes oportunitats, com deien abans, el que deien, poc entregables, classes, exàmens amb poca supervisió presencial, exàmens en línia en què un pot, sense gravar-se, doncs aquestes oportunitats, molts alumnes les aprofitaran per fer actes deshonestos. Després és la necessitat, pressions que tenen els alumnes per treure's una titulació, per superar una assignatura. La necessitat també pot empènyer un alumne a fer un acte deshonest. I finalment la racionalització. Què ens referim amb això? El fet que un alumne d'alguna manera justifiqui internament que allò està bé o que no ha estat tan malament. El fet que no hi hagi una política clara sobre què és un acte deshonest, que li diguis a l'alumne que si està malament és un frau també. És una acció que et pot fer suspendre un treball. No cita correctament un autor. Encara que sigui de forma involuntària. Llavors, si som molt clars en aquestes mesures, l'alumne no farà tanta racionalització. Un altre perill és, identificat per aquests autors també, és que en alguns centres hi hagi una cultura de fer trampes. És a dir, en comptes d'haver-hi una cultura d'integritat acadèmica, en algunes situacions hi ha, perquè altres alumnes et diuen que estan fent trampes i no els han atrapat. Perquè
doncs se sap que si utilitzes aquesta tecnologia doncs no passa res. Doncs es crea una cultura de les trampes en què l'alumne acaba racionalitzant que allò no està tan malament, que allò ho fa tothom i per tant jo també puc. Per tant, hauríem de tenir en compte aquests tres conceptes. Què més? Sí, tota aquesta literatura proposa uns mètodes per reduir la desnocicitat acadèmica, com dèiem, online. Ens estem basant en la literatura científica prèvia al 2022. Què ens venen a dir? Proposen també tres categories. D'una banda, mètodes institucionals i individuals. Aquí els ajunten aquestes dues dimensions perquè creuen que estan molt entrelligades. I altre cop, com veiem, sortiran sempre una mica els mateixos conceptes. Fer polítiques clares d'actes deshonestos, com deia abans. Primer, categorització dels actes deshonestos, gradació dels actes deshonestos i mesures que es prendran quan siguin detectats. I després, codis d'honor, això és important. És a dir, fomentar una cultura de la integritat acadèmica. Això es pot fer a través de... Proposen coses curioses, com, per exemple, fomentar que alumnes denunciïn altres alumnes que estan cometent actes deshonestos. Però no només això, sinó fer mentoria, per exemple, d'alumnes o agressats que d'alguna manera cultivin i facin pedagogia sobre la integritat acadèmica en el món de l'educació superior. Més mètodes, en aquest cas sobre el mitjà de lliurament, sobre com d'alguna manera ens avaluem. En el cas dels exàmens, què proposàvem? Una supervisió en línia, és a dir, no fer exàmens online sense supervisió, podien ser, per exemple, gravats o amb un reconeixement biomètric. Si bé és veritat que aquest punt pot ser polèmic pel que fa a la privacitat de les dades, hi ha literatura científica al respecte, per exemple, de com alguns sistemes de reconeixement biomètric són discriminatius depenent del color d'alguns alumnes. Hi ha literatura científica al respecte sobre això. I, per tant, són qüestions que les universitats s'han de plantejar quan implementin aquestes mesures. Si hi va haver molta problemàtica, per exemple, durant el Covid, amb algunes universitats que gravaven tota l'estona a un alumne mentre feia un examen en línia. Això hi va haver denúncies, hi va haver judicialització d'aquestes pràctiques. I, finalment, com a tercera dimensió, els mètodes en l'avaluació. Quan es fan exàmens en línia, en aquest cas, recordem que estem parlant de modalitat online, per exemple, limitació de temps de les preguntes en els que apareixen a la pantalla, que els alumnes no puguin tornar enrere per respondre preguntes que ja han respost, evitant així que hi hagi una col·laboració il·lícita entre els alumnes, randomització, que no tots els alumnes tinguin les mateixes preguntes a la pantalla i, per tant, no les puguin compartir, etc. Aquest tipus de mesures. També ens preguntàvem, en un apartat de la nostra investigació, si la IA generativa pot ser detectada. Hi ha bastanta literatura científica al respecte, aquí poso 3 exemples. És una literatura molt tècnica, és a dir, aquests 3 articles en concret, per exemple, que cito aquí, són extremadament tècnics, no són, diguéssim, expositius només, o no fan una digressió, diguéssim, des del punt de vista acadèmic, sinó des del punt de vista tècnic. I les conclusions a les que arriben és que no. La resposta curta seria no pot ser detectada. Sempre hi haurà falsos positius i falsos negatius. Ens consta que hi ha, per exemple, Targeting i altres eines que utilitzen la intel·ligència artificial per detectar text o continguts generats en intel·ligència artificial, amb un alt grau segurament d'encert, que ho implementen en moltes universitats. Hi ha moltes universitats que estan comprant aquest programari o que utilitzen programari similar, desenvolupats per ells mateixos, però això mai pot ser una prova conclusiva. Sempre hi haurà falsos positius i falsos negatius, encara que siguin un percentatge negatiu. Per tant, quan s'utilitzen aquests mecanismes s'ha d'entendre que poden ser un complement, que poden, diguéssim, aixecar una ombra de sospita sobre algunes pràctiques que fan els alumnes, però mai de manera concloent, mai com una prova.
Aquest és el paradigma avui dia. Evidentment, també, si hi ha una intel·ligència artificial capaç de detectar una altra intel·ligència artificial, segur que hi haurà agents, diguéssim, que seran capaços de fer desenvolupar la intel·ligència artificial perquè no sigui detectada. Però aquesta és almenys les decisions que traiem d'aquesta literatura. Llavors, la que més ens interessava, que era la literatura científica sobre IA generativa i integritat acadèmica. Com dèiem, hi havia pocs articles, hem detectat aquests 3. N'hi ha d'altres, però o bé arriben a conclusions molt similars a les d'aquests autors, o bé, admesos pels propis investigadors, no arriben a conclusions significatives. Aquests 3 articles, quines coincidències tenen? Com veurem, es repeteixen molts conceptes. D'una banda, proposen més detecció i més prevenció, és a dir, posar el focus en la prevenció. No tant en l'acte punitiu, com en intentar fer accions per prevenir que els alumnes cometin actes deshonestos. Després, com dèiem també, més polítiques clares i efectives. Hem de dir, com veiem, són coses que es van repetint, però és interessant veure que diferents tipus de literatura científica arriben a conclusions molt similars. Després, aquests 3 articles expressen que hi ha les limitacions de la llei generativa, diuen que no és capaç de fer pensament crític i creativitat. Aquest punt segurament en algun moment és possible que quedi obsolet, perquè és possible que la IA generativa acabi sent prou competent en un tema de pensament crític i creativitat. Hi ha algunes veus que el que proposen és fer un raise the bar, és a dir, suposem que ara tothom està utilitzant IA generativa i per tant el que fem és demanar coses diferents, demanar coses creatives i de pensament crític. Però, com dèiem, és possible que aquest estat de la qüestió canviï properament si la IA generativa és capaç de fer coses més solvents pel que fa al raonament crític. També proposen repensar els mètodes d'ensenyament i els sistemes d'avaluació. Aquest és el punt potser més costós, és el que més a llarg termini. Aquesta investigació intenta ser molt... intentar fer coses ara i avui. És a dir, no fer coses a llarg termini. Evidentment, canviarà molt el panorama en els propers anys pel que fa a la intel·ligència artificial, però les universitats han de començar a fer coses. Les havien de fer ahir, segurament. Però també hi ha un espai per fer un pensament més profund i més a llarg termini, que seria això, de repensar una mica quin tipus d'avaluacions estem fent, quin tipus de docència estem fent, fins i tot, anant una mica més enllà, què demandarà el mercat laboral properament, els propers anys. Per tant, si això ha d'haver uns canvis en els currículums, en les maneres com estem ensenyant. I finalment, aquest punt sí que és el punt en el que, com dèiem, la literatura grisa i les universitats més insistien i per tant més avançats, que és seguir fent pedagogia sobre un responsable de la IA generativa. En això sí que ja ho hem esmentat, s'ha avançat bastant, s'ha insistit bastant, i que encara que no és suficient, cal continuar fent. Molt bé, sobre les conclusions i futures línies de recerca. També hem vist que la literatura científica almenys ens ha donat algunes pistes de direccions que podem prendre o nínxols en els que cal seguir investigant i hem vist que eren bastant similars als tipus de literatura científica que hem analitzat i per tant les conclusions pot ser com un recolliment, diguéssim, de totes aquestes idees. D'una banda, insistir, perquè és veritat que, per exemple, en el marc d'aquesta investigació també vaig estar revisant quin és el tipus de publicitat que feien sobre intel·ligència artificial de 12 universitats catalanes. Encara avui dia hi ha normativa sobre ètica, hi ha codis ètics que són, per exemple, del 2018. És a dir, són previs a l'adveniment de la intel·ligència artificial. Cal actualitzar tots els codis ètics, totes les normatives. Hi ha universitats que van molt més avançades, principalment les universitats australianes, a Melbourne, a Sydney, les universitats britàniques també, americanes també en general, però les australianes són en particular la punta de llança en aquests temes, tenen normatives ètiques sobre integritat acadèmica molt extenses, de 40-50 pàgines, detallant sobretot les tipologies d'actes deshonestos i també les actuacions que se'n derivaran si són detectades.
cal seguir treballant això i és molt important insistir. Val fer aquest marc, com dèiem abans, la integritat acadèmica és una expectativa compartida per tots els agents i, per tant, l'hem d'anunciar i tothom l'ha de conèixer. Quina és la política d'integritat acadèmica d'una universitat. Després, el que també comentàvem, canvi en la metodologia docent i avaluativa. Insisteixo aquí en el treball autònom. El treball autònom és un dels punts cardinals del Pla Bolonya. El Pla Bolonya, quan es va conceptualitzar, tenia molts camps en els que es volia evolucionar, però un d'ells era el treball autònom. El que es volia és que l'estudiant no estigués presencialment un munt d'hores a la universitat i no pogués fer altres coses. El que es volia és que l'estudiant tingués la flexibilitat per estar estudiant i tenir altres compromisos o poder conciliar amb altres obligacions. Però és possible que en aquest nou paradigma el treball autònom ha de ser repensat. El treball autònom és el treball que fa l'alumne fora de la universitat. És possible que haguem de tornar a posar el treball de l'alumne dins de la classe. Fer, com deien aquí, avaluacions in class. No tant treball fora de l'aula, sinó dins de l'aula. I treball dins de l'aula i avaluació dins de l'aula. Hi ha el que dèiem, el pensament crític, la creativitat, seguir treballant en aquests aspectes. És veritat que això comportarà canvis profunds en com funcionen les universitats. Es necessitaran més recursos, segurament es necessitaran més professors. Es necessitarà que els professors, com dèiem abans també, no es dediquin potser a fer una avaluació, o una avaluació, diguéssim, sumativa, que se'n diu, sinó probablement facin una avaluació de progrés, d'estar observant l'alumne i anar veient quin és el progrés que va fent. I en aquest context, la IA generativa seria una eina més, no seria un problema. Si som capaços de fer que els alumnes utilitzin la IA generativa com una eina, l'eina pot ser més important, que actuï com un copilot, que és molt probablement el que acabarà sent en el món laboral també, doncs ens estalviaríem molts problemes. Però això implica, ja dic, pensar bé cap on anem, fer una bona formació del professorat i molts més esforços per part dels docents. I encara una altra qüestió, implica també problemes de subjectivitat. Quan no estem avaluant amb un entregable, que tu li pots presentar a l'alumne, mira, tu m'has entregat això, i veus això que està malament, no està bé. Quan tu estàs avaluant pel progrés que suposadament fa l'alumne, per projectes en grup, per intervencions que fa l'alumnat a l'aula, això pot implicar problemes, pot ser conflictiu amb el que fa la subjectivitat. Com estan avaluant? Podria ser que un alumne digués jo no vaig dir això, jo no vaig fer això, o això em van dir que no. Quan no hi ha... Els escrits són molt més reflexius, tant pel que els escriu com pel que els avalua. Llavors, tinguem en compte també aquesta possible problemàtica referent a la subjectivitat d'avaluacions, per exemple, orals, que és el que comentem més abans. Fer una avaluació contínua. L'oralitat segur ha de ser important. Però, com dèiem, l'oralitat implica potser que hi hagi, com es fan els tribunals de treballs fins a fi d'estudis, de tesis doctorals, és possible que hi hagi 3 professors per evitar 3 o 5 números senars, perquè no hi hagi un excés de subjectivitat en l'avaluació. Més punts. El foment de la cultura d'integritat acadèmica, com dèiem, no només centrar-nos, com deia el primer punt, en una orientació punitiva dels actes deshonestos, sinó intentar ser proactius, fer mentoria, fer conscienciació, de fer pedagogia al final de què és la integritat acadèmica i per què és important inventar mantenir. Un ús estratègic de les tecnologies, no donar l'esquena a les tecnologies, posar-nos al nostre favor, utilitzar, per exemple, la monitorització en qüestions, diguéssim, d'ensenyament en línia. És veritat que hi ha uns reptes tecnològics que segurament sobrevindran en el futur i hem d'estar expectants i atents per ser capaços d'adaptar-nos als canvis, que és el que comentem aquí en l'últim punt, però podríem fer una monitorització molt més estricta, és a dir, quan l'alumne va revisar logs, revisar les hores de connexió d'un alumne, què és el que fa en el campus virtual, etc. També pel que fa als exàmens. És veritat que
És possible que hi hagi agents d'intel·ligència artificial que puguin simular un avançament acadèmic en els campus virtual, però hem d'estar amatents a utilitzar les tecnologies al nostre favor. També, per exemple, pel que fa als exàmens orals, és possible que hi hagi, segurament ara es podria fer ja, i ben aviat es podrà fer d'una manera molt més senzilla i econòmica, crear un avatar que siguis tu mateix i que una intel·ligència artificial escolti el que t'han de dir els avaluadors i sigui capaç de generar una resposta i fer que l'avatar l'expressi. Aquest tipus de reptes que ens trobarem probablement ben aviat, n'hem de ser coneixedors i hem de tenir prou capacitat per adaptar-nos a aquestes noves realitats. En tot cas, aquestes altres qüestions que hem comentat abans d'intentar augmentar la percepció del risc i reduir les oportunitats poden ser també punts que influeixin per evitar aquest tipus de pràctiques noves que aquí. M'agradaria acabar amb aquesta frase del doctor Max Kulheim de la Universitat d'Uppsala. Ell és un expert en innovació pedagògica i en les relacions de l'educació i la tecnologia i que ve a dir això, cal valorar l'ètica i la tecnicitat tant com la innovació i l'eficiència. La integritat acadèmica és un punt estratègic de la universitat. Si no prestem prou atenció a la integritat acadèmica, és possible que el castell de cartes caigui. Pot fer que tot el sistema entri en dubte, hi hagi una sospita del dubte de la seva utilitat, de la seva validesa. Per tant, hi hem de prestar tanta atenció com a la innovació i l'eficiència. Moltes gràcies. Sí, a veure. Si algú vol fer preguntes... El Joaquim, volia. Sí. Bueno, jo també. Deixar de compartir. Bé, bon dia. Em sentiu? Sí, que sentim, Joaquim. Bé, primer que tot, senyor Leo Miret, moltes gràcies per la seva ponència. Igualment, gràcies al doctor Sales per la ponència anterior, que jo crec que també la pregunta que vaig a fer és molt transversal, podria servir per a qualsevol ponència d'avui i potser també li hauria d'haver fet el doctor Sales abans, però bueno, la faig ara i si em pot contestar, senyor Miret, li agrairé. A la darrera reunió dels tècnics informàtics de les universitats públiques catalanes que es va fer el passat octubre-novembre a Barcelona, se va dir que des del novembre del 22 fins ara les universitats públiques catalanes han estat més dedicades a redactar documents de bones pràctiques que no pas d'entomar realment el que és la intel·ligència artificial. Es va comentar, i jo estic molt d'acord, que els alumnes del novembre del 22 fins ara s'han adaptat, s'han transformat, saben utilitzar la intel·ligència artificial, en canvi el professorat no. Per tant, la pregunta seria, no creus que les universitats haurien de no enfrontar-se en sentit negatiu a la intel·ligència artificial, perquè sabem que és un fet que no sol ha vingut per quedar-se, sinó que la tindrem per tota la vida, i el que ara és encara millorarà molt més, sinó, no d'enfrontar-se en sentit negatiu, sinó d'integrar la IA en la formació del seu alumnat? Sí, absolutament. És a dir, estic d'acord amb tot el que has comentat. És a dir, d'una banda, jo també ho he observat, és veritat que la majoria d'universitats catalanes tenien almenys documents sobre el que dèiem, fer aquesta pedagogia sobre les bones pràctiques de la intel·ligència artificial. Estic segur que les universitats internament estaven compartint documents, i així em consta, sobre l'elefant que hi havia a l'habitació. És a dir, segur que han anat fent coses, però no les han publicitat. Prou feines les han publicitat, a part d'aquestes bones pràctiques com comentaves. I és el que jo intento expressar una mica. Les coses s'han de fer, s'han de fer coses. És a dir, s'han de començar a redactar noves polítiques, noves normatives i a publicar-les i a transmetre-les a l'alumnat. A més, hi ha moltes coses que es poden fer, moltes coses. Coses senzilles com, i ara aniré a l'última part de la teva pregunta, coses senzilles, per exemple, que no he comentat, ja ho fan algunes universitats. Quan tu has d'entregar una pràctica, hi ha un missatge que et diu declares que aquesta pràctica és original teva i no és un plagi.
i no ha estat elaborat, diguéssim, amb eines externes. Que pot ser el que sigui, pot ser que hagis pagat algú perquè et faci aquella pràctica, o l'hagis fet amb intel·ligència artificial, o l'hagis copiat d'un llibre, no? Només això ja ajuda, diguéssim, a que l'alumne s'ho pensi, ostres, són totes aquestes coses que es poden anar fent. Llavors, en comptes de lluitar contra la intel·ligència artificial i d'alguna manera integrar-la, sí, és el que deia, hi ha dues realitats. Hi ha una realitat que és ara, l'avui, i avui s'han de fer coses. No podem només dir, reunim-nos tots i repensem, doncs això, per exemple, com serà el món laboral en els propers 10 anys? Què demandarà el mercat laboral? Repensem, en comptes de combatre això, que uns alumnes ens entreguin treballs fets amb intel·ligència artificial o que responguin un examen en línia amb el ChatGPT al costat, en comptes de fer això, doncs integrem-ho, no? Jo també ho comentava. Però això és d'un gran calat i, per tant, serà un procés lent i que costarà molt d'anar implementant. Però s'ha de fer també, s'ha de fer. Ho comentava, no? Si som capaços de fer, per exemple, penso en un marc ideal, tenir a l'aula 20 alumnes i 3 professors, treballar en grups, per exemple, i evidentment que allà pots integrar la intel·ligència artificial i pots dir a l'alumne, fes servir la intel·ligència artificial, fes-la aquí, fes els prompts. De fet, t'ajudo a fer els prompts correctes, però el que jo et preguntaré, com jo t'avaluaré, no ho trauràs d'aquí. Això t'ajudarà, farà el que jo deia d'un copilot. Evidentment que també hem d'anar cap aquí, però hem d'entendre que això significa segurament formació del professorat, més professorat i un canvi en la mentalitat també de com fer la docència del professorat. Sí, jo no deixaria entendre això, que hi ha dues dimensions, és fer coses ara a nivell institucional i després fer coses que també s'haurien de començar a implementar cada cop més a nivell docent, a nivell acadèmic. I s'han de fer les dues coses, és així, sí. Crec que, no sé si, espero haver-te respost, Joaquim, i crec que el Jordi Sauret també volia fer, el doctor Jordi Sauret volia fer una pregunta. Sí, hola, bon dia. Primer de tot, moltes gràcies per aquesta intervenció, tant com l'anterior, molt interessants, molt pedagògiques, perquè heu aconseguit baixar de la teoria a coses ja pràctiques i, per tant, us felicito totalment molt entusiastament. La pregunta meva seria molt pràctica i baixant a l'operativitat. Nosaltres, en aquesta universitat, a la Universitat Europea d'Andorra, som totalment online. Per tant, quan tu deies tenir els alumnes a l'aula aquí presencialment, en el nostre cas no és així, tindre'ls a l'aula vol dir que sempre estan online i hem de tenir evidències. Punt 1. Segona, abans de fer la pregunta, per considerar dos. Després, com tu molt bé has dit, la condició humana és que la gent, en primera persona també ho faig, m'implemento jo, acabem acceptant o complint moltes vegades la normativa quan hi ha una amenaça d'una sanció, d'una cosa punible, no? I en aquest cas passa exactament igual. Per tant, hi ha aquell punt d'equilibri entre fins a quin punt comuniquem tots els nostres sistemes de control. Tu estaves dient que fins ara moltes universitats no ho estan fent, però d'alguna forma que l'alumne ho sàpigui, això és important. Fins ara, quan només miràvem a través de programes com el Turnitin, doncs si hi havia plagis a través de... no havien copiat bé no havien citat bé les normes APA, molts alumnes d'entrada es rebotaven i deien que no, que era mentida. I fins que no els hi passaves l'informe amb l'evidència de tot el que havien copiat, no callaven. Per tant, jo crec que sí que s'ha de comunicar, a veure la teva opinió quina és, sí que s'ha de comunicar que tenim mecanismes de control, punt 1. Segona, hem de demostrar evidències. I aquí tenim un problema. Fins a quin punt podem gravar sistemàticament en els exàmens, etc. Perquè si no tenim aquestes gravacions, doncs sempre hi ha aquest perill. Avui ho estem fent en part, no? Però podríem millorar molt més. Podríem fer un 360 graus a l'aula i a la seva habitació i no ho estem fent. És a dir, podríem anar molt més enllà, però si no tenim aquesta evidència que en el moment de l'examen no ens copien, aquest és el primer problema. Fins a quin punt podem entrar amb aquesta privacitat de la seva aula, però sense aquesta evidència nosaltres no podem garantir que aquella persona ho ha fet. Aquest és el primer punt. I el segon és fins a quin punt serà tolerable de cara als estudiants, que no hi hagi un efecte rebot, de saber que una intel·ligència artificial en forma d'un avatar més o menys graciós els pugui, almenys en una primera instància, avaluar si han fet un treball, per exemple. És a dir, fer preguntes sobre un treball o tenir una interlocució directa entre aquest possible avatar i l'alumne.
Fins a quin punt això creus que és possible? És evident, tècnicament que ho és. És fins a quin punt això serà ben acceptat o hi pot haver reacció o se'ns pot girar en contra de la universitat. I tot sempre amb la idea de buscar evidències perquè els títols tinguin un prestigi, perquè voldrà dir que garantim que els alumnes assoleixin uns resultats d'aprenentatge. Per part meva, res més i aquestes dues preguntes. Molt bé, moltes gràcies. Sí, altre cop estic d'acord una mica amb l'enfocament d'aquestes dues preguntes. És a dir, d'una banda, com tu bé deies, generar evidències, jo també ho comentava, és a dir, tot el que, si acceptem, diguéssim, el que comentàvem de la teoria de l'elecció racional, és això, no? Hem de fer que el que comentaves tu, no? D'anunciar que estem utilitzant el Turnitin, per exemple, encara que, com jo bé deia, Turnitin ja té un detector de textos generats per intel·ligència artificial, que no és 100% fiable, sí, ja ho sabem. Però si tu anuncies que l'estàs utilitzant i que això et pot servir, diguéssim, com un afegit, com una prova, com una sospita, per poder-li després dir a l'alumne, mira, tenim expressar-ho de la manera que sigui, no? Però de dir, mira, necessitem fer una altra avaluació oral o el que sigui. Això ajuda. Si tu li dius a l'alumne quan ha de fer l'examen o quan ha de fer un entregable, dir-li que sàpigues que nosaltres tenim aquesta eina, l'alumne s'ho pensarà, dues vegades. Per tant, tot això suma. Qualsevol, tot el que deia jo, fer-li dir a l'alumne, aquest treball és original teu, o sigui, marcant aquesta creueta indiques que aquest treball és original teu i que no, diguéssim, és fruit d'un plagi. Això suma també, tot això va sumant i res resta, diguéssim, per augmentar la sensació del risc. Això d'una banda. La primera pregunta que venies a dir de poder, d'alguna manera, si es pot implementar, poder gravar, diguéssim, tot el... O sigui, fer un 360 graus del lloc on l'alumne està fent l'examen. Ho comentava abans, això es va voler fer, de fet es va fer en algunes universitats durant la pandèmia. I va ocasionar molts problemes, perquè feien això, feien gravar amb dues càmeres, una del darrere, una al davant, i va ocasionar problemes. A mi em consta que fins al punt que hi va haver denúncies en contra de la privacitat de l'alumne. Per tant, és un tema difícil, complicat, que jo, i malauradament, no tinc una resposta clara sobre fins a quin punt es pot estirar aquest xiclet de ser vigilants respecte a com l'alumne fa l'examen. El mateix sistema biomètric també té les seves problemàtiques, o sigui, evidentment que es pot, diguéssim, sortejar el reconeixement biomètric. Per tant, fins on, em consta que la universitat té uns paràmetres que tu pots anar regulant. Podries fer que en comptes de fer fotografies, gravis tot l'alumne, tota l'estona. Diguéssim, aquesta parametrització, fins a quin punt la podem estirar sense que entri en conflicte amb una qüestió de privacitat, és complicat. És complicat. I desafortunadament realment no tinc una resposta concloent sobre aquest tema. I la segona pregunta, disculpa, perdona, que no... La segona pregunta és sobre aquest possible avatar que li pugui fer preguntes, interlocutar sobre els seus treballs, els seus foros, o fins i tot entrar en una conversa fent-li preguntes. Fins a quin punt això seria acceptable per part de l'alumne? Exacte. És molt probable, és una molt bona pregunta i alhora tampoc no tinc una resposta concloent. Però és veritat que és una cosa que s'ha de repensar perquè és possible que hi hagi un cert rebuig per part de l'alumne. És possible que l'alumnat més aviat reclami més, per exemple, interacció amb el docent, amb un docent real, que no ser avaluat per una intel·ligència artificial. Una cosa és, si es fa, com crec que s'està fent, que la intel·ligència artificial generi un informe tècnic, que finalment és un professor qui avalua, que això ha de ser així segur, pot ser que hi hagi un alumne que hi hagi uns quants alumnes que ho vegin acceptable. Però pot ser que molts altres reclamin una metodologia diferent. Sobretot si també els estem reclamant nosaltres unes altres coses, diguéssim que no facin ells. És a dir,
dir, doncs, si vosaltres utilitzeu la intel·ligència artificial, nosaltres també l'utilitzarem al nostre favor, no? I ho hem de fer, evidentment, però no sé fins a quin punt també, doncs, el mateix, estirar aquest xiclet, diguéssim, fins al punt que l'alumnat pugui sentir-se incòmode, no? En tot cas, la solució intermitja seria utilitzar la intel·ligència artificial com una ajuda, és a dir, és un primer detector, com tu dius, fa un primer informe preliminar, però sempre és el professor i a partir d'aquell informe després avalua. Per tant, sí que ens pot servir com un element, jo crec, de cribatge, primer d'avís, no? Dissuasori, de dir, pensa doncs, que la intel·ligència artificial també avaluarà això de forma preventiva, un primer informe, però evidentment la decisió final jo entenc que a dia d'avui encara la dependrà del professor, però amb aquesta ajuda de la intel·ligència artificial. Sí, exactament. Moltes gràcies. Sí. Sí, alhora, afegeixo un petit comentari que és que, com comentava abans, és possible que anem cap a un tipus de metodologia docent en què s'hagi d'augmentar, diguéssim, els costos del professorat. Si necessitem més professorat i un professorat més present i un altre tipus de docència, és possible que això, evidentment, faci augmentar els costos a les universitats i, per tant, aquest tipus de mesures que d'alguna manera pal·lien el fet que no hi hagi d'haver això, que hi pot haver una intel·ligència artificial que avaluï i faci un primer informe tècnic que avaluï l'alumne i el professor fa la revisió final, pot ajudar més que no pas que hi hagi que cada avaluació que li fem a l'alumne hi hagi 3 professors escoltant allà. Evidentment, això suposaria un augment molt significatiu dels costos per les universitats. Sí, crec que és... Sí, em sembla molt bé el tema que has dit, diguéssim, dels elements preventius, diguéssim, o atemoritzadors, per dir-ho. Perquè jo el que veig aquí és una gairebé impossibilitat probatòria, al final, en tota la deshonestitat de part de l'alumnat o de l'alumnat que vol ser deshonest. O sigui, avui en dia les eines que hi ha és molt difícil. Jo, per exemple, m'he estat seguint una mica el tema aquest de les universitats australianes, dels saules normes i què hi ha. I menys una, que no sé com s'ho va muntar, les coses com siguin. Jo crec que cap universitat ha declarat que ha pogut expulsar o punir efectivament a cap alumne. És a dir, em sembla magnífica la idea de posar moltes advertències de que allò serà punible o serà, d'alguna forma, un comportament deshonest si pot tenir conseqüències, però el que veig és que en la tecnologia actual i en les circumstàncies actuals demostrar que un alumne ha estat deshonest és molt complicat, molt difícil, per no dir gairebé impossible. Llavors, els alumnes tampoc són tontos, perquè ells saben que això no... que aquestes advertències tenen molt poca repercussió real. És un joc molt difícil aquest per les institucions, perquè damunt te la jugues a això, a que s'acabi generant una cultura de no passa res. I llavors, no ho dic perquè sigui molt descarat, sinó senzillament perquè podem continuar fent el que fem, perquè al final no pot passar res. És un joc que jo el veig molt complex com a institució. La institució des de darrere diu, ostres, és complicat això, per molt. I també en descàrrec de les universitats catalanes i de les universitats en general europees, jo crec que està aquí el seu hàndicap. Recordo, per exemple, no sé si és Cambridge o Oxford, primer va prohibir totalment utilitzar la IA, després van admetre parcialment, després van admetre més en normativa de càstigs. O sigui, clar, és que estàs davant d'aquest hàndicap en el qual no saps exactament com demostrar la deshonestedat, literalment. I llavors, un cop l'alumne ha decidit saltar-se la normativa o la prevenció, és molt difícil. La provatòria, el sistema provatori és molt complex. Sí. És veritat, és correcte. És a dir, primer hem d'entendre que, com deia, és a dir, la discussió sobre integritat acadèmica i educació van lligades. És a dir, des que va començar l'educació hi havia gent que feia trampes. Segur, o sigui, almenys està clar. Llavors, sempre s'ha pogut cometre actes deshonestos i han estat difícils de provar. Però és veritat que, i això ho observava jo també en la literatura científica, hi ha una sensació que, primer, amb l'ús de les TIC, és a dir, amb el fet que tu puguis fer treballs a internet, que hi hagi exàmens en línia,
Els investigadors tenien la sensació que era més fàcil cometre actes deshonestos i amb la intel·ligència artificial encara més. Per tant, sí que és veritat que hi ha hagut un augment, el que diem, de les oportunitats, segurament, i és possible que una reducció dels riscos de ser testador. I per això és possible que estiguem en un entorn en què hi hagi més actes deshonestos que mai. Llavors, és que les polítiques, com bé dius, és possible que és molt difícil, pots acumular moltes proves, però al final és molt probable que només puguin ser concloents si l'alumne admet que comés un acte deshonest. Tu t'has carregat de proves i l'alumne diu, és veritat. Al final, i l'altra opció, que també els investigadors ho comentaven, era que algú acusi, però igualment això també és una prova extra, però no de dir, aquest tio em va dir que havia fet això, com va passar en aquell cas de Rússia, que ho va admetre per les xarxes socials, que havia fet un treball fi d'estudis en ChatGPT. Però és molt difícil. Els pocs casos que hi hagi realment que siguin probatoris, molts investigadors diuen que s'haurien de publicitar, respectant la privacitat dels dades, no dir aquest alumne ha fet tal, però dir, hem detectat un cas de tal i aquesta ha estat la mesura que hem pres, hem sostingut la natura o hem fet no sé què. És a dir, que formi part d'aquesta informació que es dona als alumnes, que els alumnes sàpiguen que això està passant. En tot cas, què passarà? Segurament és dir, mira, ens hem carregat de proves i et fem un examen oral, per exemple. Aquesta seria la solució més lògica. Ens hem carregat de proves, demostra'ns que realment tens les competències al dels d'aprenentatge que nosaltres volem que tinguis. I aquesta seria, suposo, que poden anar les coses, perquè, com bé dius, ser 100% concloents cada cop és més difícil, amb poques proves. Penseu també que al moment que tu exposes un alumne pot demandar la universitat. Per això, o sigui... Des davant d'un jutge que tu has de demostrar això. Sí. No, això el cas australià és aquí, és a dir, jo crec que a Austràlia només han aconseguit, com a mínim que jo tingui coneixement, castigar un únic alumne, perquè això que tenim unes normatives superestrictes, superdures en aquests aspectes, perquè les van fer davant d'un jutge, és molt complex de demostrar. I no cal damunt d'un jutge. Com a professor, demostrar-li a l'alumne si és un nen que no està honest és molt complex, molt. Ja pots fer anar l'eina que tu vulguis, el que tu vulguis, és molt complex. Llavors, això requereix un esforç i unes circumstàncies molt complexes. O sigui, damunt, si tu has fet molta advertència, o sigui, és que clar, això pot significar, un contraproduent. Si tu has fet moltes advertències que pot passar alguna cosa i no passa mai res, ergo, no passa res. Llavors, tot això se pot fotre en contra. Personalització. Sí. Sí, bueno, però personalització té un cost a part de les institucions. Vols dir que ets capaç de racionalitzar, no és que passarà res i ja tens l'altre. Sí, tens aquesta cultura de traumes. Sí. Molt bé. Molt bé. Ho deixem aquí, ens donem aquesta mitja hora de